Aquí la clau és la inestabilitat del fenomen meteorològic, és a dir, estem rebent informació en marge temporal de mitja hora de diferents acumulacions, possibles acumulacions de pluja o intensitat. Per tant, davant d'aquest fenomen, i vist que Alcanar, malauradament, ja té molta experiència en les pluges torrencials, el que han fet a primera hora del matí ha sigut ja congregar aquest organisme d'emergència, activar el Duprocim, que això vol dir generar un protocol i fer una sèrie d'accions. Quines accions? Activar el cap de la brigada, activar el cap de la policia, protecció civil, per a que vagin delimitant aquells espais segurs, és a dir, per a que vagin prohibint el pas de persones a les zones inundables, sobretot a les lleres dels barrancs i per l'entorn de la zona marítima. Això és molt important perquè la prioritat són les persones. I després activar totes les comunicacions institucionals, ja siguin municipals o supramunicipals, per a informar la gent, sobretot, que reduïsca la mobilitat al màxim. Des del 2018, literalment, que vivim mirant al cel a la tardor, literalment, és a dir, quan ve la tardor, ploga o no ploga, ja estem mirant al cel i cada dia mirant les previsions meteorològiques, perquè ja sabem que aquells fenòmens aïllats que passaven cada 30 anys, ara acaben succeint anualment. Per tant, clarament és l'epicentre del canvi climàtic, Alcanar, les Terres de l'Ebre. Això ja està passant. Allò que fa 30 anys ho veiem tan llunyà, bueno, ja arribarà, ja està aquí. Nosaltres hem parlat en els centres educatius i vista la inestabilitat, que aquest és el paràmetre objectiu en el que ens basem. No són ni percepcions ni preocupacions, són paràmetres objectius. Tenim una inestabilitat clara, a la perifèria del territori hi ha una dana, que són fenòmens meteorològics canviants, i per tant, davant d'això, estem proposant al costat dels centres educatius, del Canal i de les cases, que s'anul·len les classes d'esta tarda. Tenim alguns barrancs, lleres dels barrancs i alguns passos a nivells que sabem que s'inunden ja tallats, i després ja anem al següent nivell, que són les infraestructures més importants, com per exemple la Nacional 340, que tot això ja ho fem, evidentment, alineats en el Ministeri i en la Generalitat de Catalunya, a l'espera de com evoluciona aquest fenomen, si ve cap a les Terres de l'Ebre o bé s'escampa pel mar o va una mica més cap al nord. Absolutament, encara que no estan fetes totes les obres, i aquí torno a incidir en la importància de les ajudes no per a la reacció, per arreglar els materials que ja s'han fet malbé, les preventives. Nosaltres ara hem fet diverses basses de laminació, una bassa de distribució, hem limpiat lleres de barrancs, hem pogut ampliar la capacitat de drenatge d'algunes zones, sobretot de les cases, i això ens fa un poble molt més resilient de cara als impactes meteorològics. Jo penso que és el que haurien de fer tots els municipis. I aquestes ajudes de les administracions supramunicipals haurien d'anar a cobrir aquestes accions preventives, no les reactives, les preventives.